Molt bon dia, companys. Soc Marc Oliver, d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar un local que s'utilitza per a un instal·lador que teniu aquí de 300 metres quadrats que està condicionat per poder fer la vostra activitat. Fixeu-vos, tenim una entrada principal que hi ha l'oficina i quartos de bany. Tenim una zona d'acopi de material bastant diàfana, només tenim aquests dos columnes aquí. Teniu tota la instal·lació d'il·luminació feta i teniu una porta d'accés que us hi caben aquí tranquil·lament 4 furgonetes, una caravana o el que poguéssiu necessitar. Faré el vídeo curt, us comento, estem situats a la part de Balàfia, no donem la direcció exacta per tema de privacitat, que no sigui que algú entrés aquí aprofitant tot el material que hi ha. Us comentem, se pot tot és de tema de fontaneria, per tant, si hi ha algun instal·lador que volgués un lloc on poder començar la seva activitat, inclús podríem parlar d'agafar tot el tema del material que hi ha aquí i fer un paquet local més tot el tema del material. I la veritat, en breu el publicarem i veureu tota la informació en quant a preu i com sabeu, Arquitect 360, la vostra disponibilitat, podeu trucar al 973 10 22 86 i us l'ensenyarem. Doncs molt bé, companys, com sempre, el vostre agent immobiliari, Marc Oliver. Ens veiem aviat.